La cultura és cultivar un pentagrama. I lliurar les històries del passat. La cultura és segura, però posa tot cap per avall. Es deixa créixer arrels, per després podar-les. Tot fabricant amb elles unes ales. I així poder-nos enlairar. La cultura és un peix. Una manera de mirar. La cultura esculpeix idees i obre portes i finestres. Perquè puguem, de sobte, respirar. És allò que creix. I que corre per les venes! Que és allò que no s'atura? I que et porta pel camí del repensar. La cultura és capital. Per posar versos a la boca. Posar versos per pesar. la cultura és la flor. Que acaba sent primavera. La revolució que mai espera. És la fam que va endarrerida. La cultura és tot allò que acaba sent perpetrat. La cultura és la llavor Que tu acabes de plantar.